diverses dones que van prenent successivament la paraula a través d'ella. I el que us he de dir tot seguit és que aquest text és fruit d'un 20 anys després. 20 anys després de sortir dels camps, la Charlotte Delvaux va anar a visitar les seves companyes de deportació, totes les que encara vivien en aquell moment, l'una darrere l'altra, les van a visitar a casa seva, d'altra banda, és a dir, va entrar en la casa d'aquestes dones, ben bé han tornat entre els vius i han construït un lloc entre els vius. I els pregunta com ha estat la vida, i parlen de la vida. No del camp, de la vida. Ara bé, naturalment, la vida és un lloc en què ressona per tot aquest coneixement inútil que han fet a dins del camp. En català van prendre la decisió meditada de començar, en realitat, pel final, perquè aquest llibre també us he de dir que l'escriu ella en el moment que surt el que després s'ha conegut com Auschwitz i després, un conjunt de 3 llibres. El primer de tots és el primer que va escriure, Cap de nosaltres tornarà, i el va escriure immediatament després de, no de sortir del camp, sinó de ser capaç d'escriure haver tornat al camp. Ho heu sentit? Això no és immediatament després. Hi ha un temps, és aquesta mena de llims on viu sense existir durant un període llarg. Ell va estar en una de les moltes residències que van obrir-se especialment perquè les deportades poguessin tenir una mena de bombolla on fer-se, a Suïssa en el seu cas. I el cert és que així que va retrobar la capacitat de prendre la paraula, va escriure aquest llibre, Cap de nosaltres tornarà, que és escrit l'any 46, i el va sotmetre a una persona que havia estat un company d'aventures, de vida, i que ho va ser fins que va morir, Louis Jouvet, un personatge central, un déu del teatre i del cinema francès, perquè li donés la seva opinió sobre aquell text que començava tot just a caminar en el moment que li va ensenyar. I el Jouvet, com a home de lletra que era, va començar a fer-li una sèrie de comentaris que li plantejaven que potser s'ho pensés una mica. Perquè no era en absolut una crònica, no era un testimoni en el sentit habitual de la paraula, era una cosa fragmentària on convivien poesies, proses, fragments, veus. És la manera d'escriure de Delvaux, perquè no fa un relat, no centra per després sortir al final del llibre, són llampecs, són fulgors, són pensaments d'una extrema lluminositat. És una mica aberrant, però el cert és que és això, ella. I bé, davant d'aquella crítica, ella va decidir deixar dormir el llibre, i com que no era una persona que fes les coses a mitges, el va deixar dormir 20 anys. I es diu, llegenda o no tan llegenda, que al cap d'aquests 20 anys va treure'l del calaix, el va rellegir i el va donar a publicar. Per tant, aquest 20 anys després d'anar a visitar les seves companyes és al mateix temps el moment en què la seva obra comença a volar cap al públic. En català vam decidir de començar per aquest 20 anys després perquè ens semblava primordial de posar l'èmfasi no en el que té de testimoni la Charlotte Delvaux, sinó en el que té d'obra. D'obra que es construeix i d'obra que pren la paraula després. Aquest després que som nosaltres. De no quedar-se en una situació, us anava a dir, de passivitat respectuosa davant de la veu d'un testimoni dels camps de concentració, sinó de trobar-nos en aquest després en què ell es troba també i de comprendre que així com ella circula pels carrers mirant els rostres de la gent i sabent exactament què s'amaga darrere d'aquests rostres, doncs al voltant nostre, encara que ja no hi hagi deportats dels camps nazis, hi ha gent que així mateix sap llegir el nostre rostre, posar-nos en aquesta posició en què ella ens interpel·la permanentment en aquest llibre. L'any que ve, el mes de gener, que farà 75 anys de l'alliberament d'Auschwitz, traurem els altres 2 llibres. I jo no afegiré res més. Sentireu ara una segona lectura de l'Alba i després o la Fina o el Xavier, com us vingui de gust, hi ha